Felipe Madeira. Doncs mira, aquesta pregunta l'he fet jo al Facebook. ¿Pero qué han hecho estos muchachos? Aquesta pregunta l'he fet al Facebook, al perfil de la Ronda, i compte perquè he dit, qui et cau pitjor, Mourinho o Figo, i per què? Hi ha moltíssims arguments, Per exemple, Toni Martínez diu, Mou es un soberbio y un prepotente. Figo es un pobre inculto al que engañaron para fichar por el Madrid. Me cae peor Mourinho sin duda. Un abrazo, seguid así. Arantxa Ortega diu, el peor es Figo, traidor. Lo de Mou solo un personaje, está jugando su partido propio. Lo de Figo no té nom, visca el Barça. Ferran Martos diu, Figo traïdor, sempre s'ha rebut com el que és. Mou és un personatge que no té remei i que intenta fer la seva feina el millor possible, encara que aquest dimecres no la podrà fer. Força Barça. Sebas La Cruz, ahí me cae peor Mourinho. Figo al fin y al cabo hizo lo que todo futbolista de hoy en día haría, mirar lo que le conviene a su bolsillo. Lo de Mou és pura mala educació, fingida o no, però és algo que no soporto. En fi, gairebé tothom està d'acord que Figo és el personatge més odiat, però Mourinho també... Si Figo va a la banqueta, prepara el fotógrafo que va a un altre cap de porc. No, Figo no puede ir. No anirà a la banqueta, no. Per què no? Va a la llotja. A la nada, sí? Sí, però va a la llotja. Però allà en el estadio... Figo va baixar, perquè ja no podia baixar, perquè la gent no podia baixar, però aquí anirà a la llotja i ara t'asseguro que... I la UEFA no sanciona l'Inter? Quan es veuen, va baixant, a la llotja del Camp Nou, al Cone, la veritat.